Camina com si no la guiés. Aquesta llum imprecisa que s'il·lumina els camins sense tornada. No vacila i avança silenciosa, sense deixar entreveure l'angoixa que sent quan la miren com si ja fos morta. Per què? Què és la vida, sinó cada moment viscut que se'ns escapa? Com aquest mateix instant en què sostinc la ploma entre els dits per escriure aquest poema. La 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 ra ra, la ra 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 ra. La ra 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 ra, la ra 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 ra. Jo m'estim tant el meu poble que enlloc més del món m'agrada. Només de veure els voltants ja em sembla que som a casa. Ja em sembla que som a casa del lloc que a mi més m'agrada. El carrer on jo estic també és el que més m'agrada. Caminant en sos ulls clucs coneixeria ses cases, coneixeria ses cases del carrer que més m'agrada. Mai no he vist tanta verdor com a un jardí que tenia, que de tant que el vaig regar